Bona nit, passeu, que de la barbàrie en farem fum. Aquesta nostra societat tardo-turbocapitalista és un avió que va a tota hòstia directament contra una muntanya. Nosaltres estem mirant per la finestra i veiem impotents com el moment de la col·lisió s'aproxima, mentre els asafatos i asafates ens intenten distreure fent dobles mortals endarrere i tocant la flauta travessera a moda de bufons medievals. Per la megafonia de l'aeronau ressonen missatges tranquil·litzadors com reducció de la jornada laboral a 37 hores i media, regulació dels lloguers ja o, sí, no pots comprar carn, però has vist lo boníssim que és Lamine Yamal amb només 17 anys? Per altra banda, a la secció de la classe business, els passatgers més rics, però també més fills de la gran puta, llencen exaltants proclames i solucions com ara: si llancéssim els immigrants per la borda, potser perdríem suficientment pes com per guanyar prou altitud per no xocar, o eso passa perquè el piloto és comunista. En aquest programa ens dediquem a mirar amb horror cap a la muntanya contra la que ens dirigim i amb humor a l'interior de l'avió. En aquest limbo catastròfic ens preguntem si el que hauríem de fer no seria tirar per la borda els de la classe business, fotre el pilot de la cabina i prendre el control de l'avió i de les nostres pròpies vides. Avui he de saludar, com sempre, el nostre estimat Quimet de Calboter, ídol i estrella polar d'absolutament ningú, estimat amic de poca gent, però dels qui s'ho valen, i cosplayer d'un jefe de policia divorciat de Wisconsin durant els anys 80. Com estàs, Quim? Molt bé. I tu? Bueno, anem tirant, com sempre. Has molt dinat bé? He dinat de puta mare. Molt bé. Sí, no diré el puesto per no fer publicitat, però sí, molt bé. Va, presentem Sí, presentem-lo. Perquè, per altra banda, com a quasi cada programa, tenim un convidat especial. Ell és el perfil de persona que els de la classe business de l'avió tirarien per la finestra, tantes voltes rebel que està marejat, malgrat provenir d'un ambient tètric i dantesc, és a dir, de Vic. Ha aconseguit fer vida normal. A les seves estones lliures, a part de comptar tocinos per intentar dormir, es dedica a fer microbromes per Twitter, lloc on ha guanyat cert reconeixement engrossant així les files de joves catalans amb el do de la ironia que aspiren a tenir un espai a la corpo. Daniel Herrera, estimat camarada, com creus que acabarà aquest avió? Serà barbària o socialisme? Jo crec que mai veurem el socialisme, però... I la barbària? La barbària, no l'estem vivint ja. Sí, de fet, sí. Vull dir, existeix meva, ja l'estem patint. D'això va. Molt bé, Dani, tenim una pregunta que també repetim a tots els convidats, que és: ens podries dir com un moment quotidià en el qual tu hagis detectat la barbàrie, però que sigui xorra, sisplau, que no sigui els desnonaments, que ja ho sabem tots. No, mira, prou ja de podcast sobre desnonaments, sobre lloguers... Moment on detecti la barbàrie. O sigui, és que serà molt típic, però no us venen ganes com de cometre crims de guarra quan esteu al metro intentant passar ràpid perquè aneu a la feina que tampoc us està il·lusionant aquell dia. No tinc ganes d'estar tard, i de cop i volta hi ha una persona a la banda esquerra de les escales o de qualsevol puesto a la banda esquerra, és com aparta't, no estem al Regne Unit. Jo he arribat a empènyer gent fort i velles fins i tot com... No... Jo me deixo 1,60 m, més igual, en plan, em transformo. Treus lo pitjor de tu en aquests moments. Fantàstic. I té moltes coses dolentes, per començar. Colòmbia de Vic. Dani, durant aquesta introducció havíem pensat com fer una mica un resumillo de la teva vida, però és molt complexa realment. Hi ha moltes capes. Hi ha moltes capes. Sí, i potser tampoc cal entrar totes. totes. No cal entrar totes, però sí que ens agradaria que ens expliquessis una mica d'on vens i com has arribat fins aquí. O sigui, no com has vingut a dinar amb nosaltres, sinó com una mica més enllà, diguem. Doncs, per on començo? Vinc de molt lluny, com anava a dir xarango, però no és Doctor Prats. És Doctor Prats. Agafant l'horitzó. I no, vinc de Colòmbia, jo. Fa molts anys que visc aquí, 2007 vaig venir a Vic. Molt bé. Em vaig espantar bastant perquè estava tot molt sec, com fa no gaire, però encara més, semblava un desert, clar. Jo venia de llocs verds i vaig anar allà i vaig dir a ma mare, on m'has portat? Sisplau. Però bé, molt content d'haver acabat allà. I a més d'això vinc de llocs més tètrics, com dels testimonis de Jehovà. És veritat, això. I vaig estar en aquella secta presumptament durant alguns anys. Aquella petita gran família. Petita gran família, és com quan vas a Erasmus, igual. No hi vaig fer Erasmus, no arribem a tant, gràcies a Déu. He estat a més sectes, jo també he estat a la JERC. Ja en parlarem, ja hi arribarem. I de molts puestos soc politòleg, bueno, és que per on vulgueu tirar... És que hi ha tantes també és una capes. secta, creus tu? Moltes capes. Perquè justament vinculant-ho amb Vic, perquè tu ets de Vic, si Catalunya fos, diguem, temàtica del Senyor dels Anells, domines més o menys el Senyor dels Anells? És que m'esteu a punt de matar, jo sempre critico els millennials. Ja, és una miqueta millennial. És que soc persona a Harry Potter, però sí, sempre domino el lore bàsic. El lore bàsic, nosaltres també, Doncs si Catalunya fos la Tierra Media, està clar que tindríem, per una banda, els elfs, que jo crec que serien Lleida, los elfos,
Per altra banda, Tarragona serien els orcs, com nosaltres. Perquè Mordor és la petroquímica, com Clar, si diguéssim. podríem fer com un paral·lelisme entre Mordor i la petroquímica. I per altra banda, Girona serien els hobbits. Per tant, i en conseqüència ens queda que la Catalunya central, capitanejada per Vic, jo crec, opino, serien els nans. Pues, Et consideres m'estàs fent usonant? body shaming? No. Perquè estic a favor, sí, una mica. S'ha entès el joc de paraules d'usonant? Clar. Vale? Sí. Està bé. Sonant està bé. Jo és que me considero bigatnoi, que m'agrada més. A mi m'agrada més Bigatnoi, també. Molt bé. El 2018 a Osona hi havia més d'1 milió de porcs. Dato. I avui en dia hi ha al voltant de 160.000 ogonencs. És gaire difícil distingir-los? Buah, és que pensava que estàs parlant de votants d'Aliança Catalana i de dir, el nombre està pujant, però... És broma, És broma. Molt bé. Ja com per acabar amb la temàtica Vic, et sembla bé? Sí. A mi aquesta pregunta m'interessa molt. Sí. Però tira-la tu, que ets de la zona. Bueno, en tot cas, tots nosaltres, no, quan som joves, adolescents, que intentem començar les nostres primeres experiències amoroses, busquem llocs on anar a fer una mica el guarro, sí. Clarament. Llavors... Soy il·luminant la mirada, Sí, ja els estàs visualitzant, no? Llavors et volíem preguntar quins llocs són els millors llocs o quins llocs recomanes de Vic per anar a fer el guarro. Mira, de Vic et recomano. Mira, treu Un segon, trec la llista. Clar, com a sobre Noi Maricel, que ha hagut de buscar-se més la vida amb homes en puestos random de la comarca. Sabeu que són els turons testimoni? Aquells turons de la Plana que són molt bonics, no són gaire bonics, sembla el Far West. Això jo no conec. Bueno, són testimoni de coses molt tèrboles, perquè allà passen moltes coses que no voleu saber. Testimonis, a més, de Jehovà. També hi ha el Castell d'Emplanes, que és un lloc també bastant tèrbol. Crec que el van tancar de tanta gent que anava allà. Tu t'ho estàs apuntant, Quim? Sí, no? Ja, ara sí, vull. Castell d'Emplanes. També hi ha un lloc que es fa cruising, que gràcies a Déu n'hi ha anat, que són les pistes d'atletisme de Vic. Les pistes d'atletisme de Vic. Sí. Allà es fa cruising. Allà es fa cruising. Conduïu per... Bueno, encara no teniu carnet, però conduïu... Ja hem dit, això la gent no ho sap, però ni l'Edu ni jo tenim carnet. Sento. Bueno, estem en procés de l'armari aquí. Bueno, parla per tu. Sí, és veritat. A mi em va per llarg. I llavors, amb una pista d'atletisme, però és curiós, perquè realment no hi ha com quasi res que et tapi, no? A la pista no. A fora, evidentment. Seria molt estrany veure els nens córrer per ahí, homes de 40 anys. I tu, Edu, com a usonenc il·lustre, no recomanes cap puesto? Jo... La veritat és que no. Bueno, a Torelló hi ha el castell de Torelló, però tampoc és un bast. No sé. Com que però hi ha castell? Bueno, sí, té un castell que de fet està a Sant Vicent de Torelló. Pues la gent feia coses guarres i no treballava, no s'anava tan lluny. Seguim, fem l'estructura de la cosa aquesta, sempre és el mateix, és un podcast bastant canònim, programa de ràdio, que m'agrada a mi. Ara xerrem una miqueta de tu, després farem cadascú la nostra cosa i després podem tornar al bar, que és el lloc on tothom vol ser. Més còmode. Sí. Molt bé. Llavors, tu has treballat des de molt jove, des de molt petit, has començat a tenir feines precàries, l'altre ens explicaves tot el tema del bon preu, molt divertit. Tot aquests cercles de l'infern. Quin és el moment en què el curro t'has sentit més alienat i més putejat i més fastiguejat? En aquestes primeres feines o a feina actual? O sigui, Sí, pot ser la feina actual, de fet, jo crec. No, la feina actual estic... Però, la feina actual d'aquí un... Que se m'acaba de mal el xollo. De quan ja se m'acaba el xollo no cobraré d'impostos, mentida, cobraré l'atur, per tant, seguiré tenint paguet. No li diguis això a un votant d'Aliança Catalana, Que s'aguanti. Que està cobrant... M'encanta la pagueta. Jo diria que més que alienat va ser com dir, hòstia, vaya puta merda, en plan, la gent està delusional. Va ser quan un dia vaig imprimir unes coses al Bon Preu, a la impressora d'allà, una parida, uns bitllets d'avió o alguna cosa així, se'n van oblidar, i l'encarregada de torn se li va parar al cap quan vaig tornar dient, és que no podem confiar en tu, clar, no sé què... venen de fora i ens imprimeixen les coses aquí. Però si era d'Astúries, també era, encara pitjor. Però se li va parar això al cap, em va dir, com treure'm responsabilitats, com si a mi m'afectés, i jo vaig pensar, hòstia, de puta mare, hauré de fer menys coses, vaig estar uns mesos fent menys feina i continuant imprimint coses. Jo al Bon Preu he imprès tots els apunts de la uni, pràcticament. Molt bé, ben fet. Perquè en aquest sentit, perdoneu, digues. O sigui, tu ets partidari d'intentar dins de les
possibles responsabilitats que tens dins d'una feina, intentar complir les mínimes? O ets molt treballador? Jo és que personalment soc molt perfeccionista amb el que m'agrada i amb el que es considero que ja tira com va, faig el mínim. I encara que soc professionista, amb els horaris són els horaris i més no faré, i si m'he barallat amb clients també, allò el típic que volen entrar abans de temps o després. A mi m'ha arribat una persona, ja sabem qui és, m'ha dit que ets molt perfeccionista amb la neteja, que ets un obsessionat de la neteja. És veritat, això? És totalment cert. Jo tinc... Bueno, no, tinc moltes manies normals, jo crec, però m'agraden l'ordre. Jo no em pis estudiants... Ordre i disciplina. Ordre i disciplina, soc totalment comunista. Molt bé. El tercer germà va dir. El tercer germà va dir, la testa camputada. Sí, et falta que la samarreta sigui parda en comptes de color blau. També anem a parlar del tema, per mi el més... Potser és el que més me sorprèn o el que més m'agrada del teu character development, com del teu personatge, que és el tema que vas estar a les joventuts d'Esquerra Republicana. Vale? Això és una etapa de la vida, tots aquí hem militat en puestos que potser preferíem no dir, però tu tens aquest concret que a nosaltres ens fa bastanta risa. Exactament què t'hi porta tu, sent com ets, a anar a apuntar-te a aquesta estafa piramidal que són les joventuts d'Esquerra Republicana, les JERC? Vull dir, és que vint d'estar sent una jove et sorprèn, és que és bastant normal. He anat fent una evolució i quan he entrat a la carrera trobo aquest ambient de molta gent, evidentment polititzada perquè és polítiques, encara que siguin tots uns crios, i no sé, no m'enganyen. Em fa gràcia l'assumpte, vull pertànyer a algun grup, més o menys concorda amb mi. La gent del CPC em feia molta mandra a l'institut, vaig dir, amb aquesta gent no m'hi cardo. Vaig fotre'm amb els jerquis. Amb els jerquis que són menys... Que a l'institut de Vic, a la CPC, la gent no estava gaire bé del cap, la veritat. No diré. Bueno, vols dir alguna cosa sobre això? No, només tenia una pregunta. És veritat que per entrar a les JERC et demanen que els donis la nòmina del teu pare com a garantia? Sí, has de fer una prova, de fet. No, m'han dit... Però tu vas sí, una prova de la nòmina del meu pare, primer l'he de trobar, no és broma. Però tu vas anar becat. Tenies una beca del departament. És igual, és un xiste que he pensat abans. Sí, tampoc és molt. Què opines del rebranding que van fer? Va passar de JERC a Jovent Republicà. És que jo ja vaig entrar amb Jovent Republicà. Tu hi estaves... Jo vaig entrar ja com el primer any o segon. Jo crec que era el primer any que estava com a Jovent Republicà, tot i que a mi em fa molta més gràcia JERC. Clar, per favor. És que és cul de golfa. No s'han pogut treure de sobre mai, no? Vull dir... És que aquí, jo soc llegit el Jovent Republicà, en plan... Si és bastant Ned Flanders, bastant de cau, milita a les JERC, dir-li Jovent Republicà fa encara més gràcia, no sé. Sí, perquè ni jovent ni... I, bueno, el rebranding dels ha anat molt bé, no? Ha anat bastant malament. Molt bé. Ara, Dani, si et sembla, si em dona permís el Quim, et faig una bateria de preguntes que són de resposta A, B, C, D. Endavant. Vale. Seran molt ràpides. És un joc d'aquests que fan els podcasts. Sí, ens obliguen a fer-ho. Ja saps de què va. L'associació de podcast ens obliga a fer-ho. No me robis el xiste, que això ho volia fer després, cabron. L'Aliança Catalana està presentant un llançament de la seva organització de joves, les Joventuts d'Aliança Catalana. I els primers i únics integrants d'aquesta són, primer, un senyor de 54 anys que es diu Josep Maria, però que li diuen el jove perquè és l'únic militant que encara conserva cabell al front. Molt bé. B, un estudiant de tercer d'ESO de l'Institut de Sant Munt de Fems que porta un any elaborant armes de foc casolanes i que ha escrit un manifest que es diu Les dones, les necessitem? I C, una rumba amb una enganxina de la Creu de Sant Jordi, que la tenia la Sílvia Orriols a casa, i com que li feia nosa va pensar que si li donaven un càrrec la podria rendibilitzar. Quin dels tres creus que liderarà les joventuts? La rumba. La rumba. No t'ho has ni pensat, eh? No, la rumba, en plan, definitivament. Serà la més intel·ligent. Fantàstic. Segona pregunta de la bateria. És diumenge al dematí. Quan obres la porta de la cuina per fer-te l'esmorzar, què fas? Un cafè, suposo. La cosa colombià? Sí, no sé. Com ho supiste? Sí. I quan obres la porta trobes el Toni Cruanyes, el Manel Vidal i l'Antoni Sánchez Corell. Vale, els tres alhora et diuen... Una mica raro. Sí. Bueno, mira, són coses que passen. Aquesta situació. Han aparegut a través d'un portal. A la teva cuina. I els tres alhora et diuen, compra'm el meu llibre. El Cruanyes, per convèncer-te, et diu que si li compres et deixarà presentar durant un dia al Telenotícies. El Manel Vidal s'assenyala el bíceps amenaçant i diu que no t'ho tornarà a repetir. L'Antoni no diu res perquè no sap parlar si no ho té escrit en un paper, o almenys un esborrany, que és exactament el que m'està passant a mi ara mateix, i només tens diners per un llibre.
Quin dels 3 llibres? Antoni Corell. Antoni Corell. Primer està mort. Abans, ja, per respecte. Per És que respecte. abans hem estat parlant això i fem una crida a tots els telespectadors que tenim, que si algú el té o sap on trobar-lo, un parell de números del llibre aquest, que ens els facin arribar, perquè Ho necessito. Pues que en té, tu, en té és dos. que això te canviaria la vida, eh? És que jo les hipnosis me les he llegit potser 30 vegades de cada llibre. És que té 2 llibres, de fet. Oh. En té Sí, dos, no? eh? En té 2, O sigui, el primer representa que es fa president de Catalunya. El segon el maten. I el segon el maten. Ai, pobre, tio. Bueno, Igual està conservat amb un... Igual la tercera part... és com canon, rené- reneix, és no? canònic. És canònic. No, però aquest l'hem de trobar i un dia podríem fer un club de lectura Fantàstic. del llibre. Te quedes, pues, amb la resposta de l'Antoni Sánchez, evidentment, que és la que pensàvem tots. És que totes les preguntes estan ja molt dirigides, també. Sí, de fet, sí. Llavors, tu després d'esmorzar et piquen al timbre i obres i és el Pablo Iglesias, vale? I està vestit com un testimoni de Jehovà. Jumpscare. No canvia gaire. I està com fent així, com el senyor Barnes. I et mira així i et diu... Con los camaradas estamos intentando buscar un lugar más grande para alojar la taberna Garibaldi. Un espacio crucial para la izquierda, el republicanismo y para mi cartera. Perdón, quería decir para combatir el fascismo, el monstruo reaccionario de ultraderecha fascistoide. Compañero, Aquesta no la vi llegit i m'està fent bastant... Perdó, que segueix. compañero antifascista. Perquè diuen compañero. ¿Podría hacer una donación para poder aumentar la suma de nuestro monedero? ¿No? Com de... Has pillat? A partir de 250 euros... A partir de 250 euros le enviamos un vídeo de Monedero acosando estudiantes. Perdón, quería decir un vídeo mío cantando Bella Ciao. Què fas? A, saltes per la finestra. B, li escups a la cara. I C, per compromís li dius que no tens diners però que li regales el llibre que has escollit. Espera, abans de respondre, la qüestió és que aquí, no, com és una entrevista profunda, estem intentant entendre si ets una persona, no, que confronta els conflictes, una persona que els evadeix, no? O una persona que és covarda i que saltaria per la finestra. No saltaré a la finestra, o sigui, no té No. cap mena de sentit. No, Escopir-li potser seria molt gratuït, però és que el llibre no el puc, No. el llibre no el puc deixar. Un cop aconsegueix aquell llibre, no... Que escopiria. Però a part, a veure, escopir-li la cara al Pablo Iglesias, qui no ho ha somiat? Voldria, però és que crec que no sé escopir molt lluny, de veritat, eh? Jo és que ho sento, em fa molta mandra la gent que escup al carrer per la cara. Però pots tragar, sisplau? Sí. Li escopiries però et cauria el gap als peus, no? Segurament, seré bastant Antoni sí, Corell sí. en aquest cas. Tots ens ha passat això. Molt bé. Anem ja acabant això i passem a una altra cosa, però abans... Tu vens d'un lloc que és nascut en un lloc que no és Catalunya, però per algun motiu que no arribem a comprendre, tu com voluntàriament decideixes ser català i parlar català i agafar aquesta llengua Sí. com la teva llengua. La pregunta és per què? Perquè m'agrada perdre. Però o sigui, és que... o sigui, o sigui, És per després poder anar al podcast a explicar que ets un perdedor. i tant, en plan, a la gent li encanta aquestes històries Sí. i tu les vens ràpid i ja està. La gent li fa molta gràcia. Ei, mira, i creus Que bé. que des de potser certs sectors s'utilitza com aquests catalans nouvinguts i per blanquejar certes coses que potser... Més que blanquejar els hi fa gràcia, jo m'utilitzo a mi mateix i tant. Com un... Mira aquest moreno que bé parla. Oi que sí, no? Que bé Hi ha que un punt parla. de... Que bé que parles català, morenet. Vinga, És va. veritat, però... I sectors progres així, bueno, que està bé, joder. Jo crec que està mola molt. bé utilitzar, i també jo m'utilitzo igualment aquesta posició, sobretot contra els discursos de l'esquerra espanyola, de Catalunya, soy no sé quantos, els catalans racistes, perquè sí, sense cap mena de sentiment com el tira. Justament això ens ve molt bé per la segona pregunta. Tu em pots dir, te la trepitjo, que és... Sisplau. Dels catalans es diu que són avorrits, que són garrepes, que són covards, que hi ha com una sèrie d'atributs que se'ns otorguen, com botiguers en general. I tu creus que hi ha com una mena d'essència de la persona catalanitzada? I si és així, quina seria? Vull dir, quan diguis sí, ja està. Jo crec que l'única cosa que és una experiència universal que mai comprendré els catalans és que sempre que vols quedar amb algun diumenge té un dinar familiar. Per algun motiu. En plan, per què? Tanta família ja? No. Jo no, tio, jo com que no n'hi parlo, quasi mai Ets tinc... dels pocs, perquè la no tinc- resta no, però això, per algun motiu, no, és que diumenge... És que l'àvia fa l'aniversari, La fa meva segona l'aniversari. amiga de la padrina tercera Anem a menjar canelons... fa no sé què... Sí, Bueno, sí. Molt bé, què, Quim, vols fer alguna coseta tu o què? Jo passaríem a lo següent. Sí? Ok? Tens ganes de fer-ho? Us sembla bé passar a lo següent? Pues som-hi.
Molt bé. Ara faré la meva cosa, la meva secció, que es diu Anem a parlar de la internet. Vale? Per molts de nosaltres les xarxes, com ara dir les redes socials, han sigut un espai, un ciberespai on hem passat moltes hores, potser massa hores, més de les que ens agradaria dir. Tu quan vas començar a internet? Quin és el teu primer contacte amb aquest flipant estímul virtual que tenim? Va ser el Club Penguin? No, abans, els locutoris. En plan, quan ets immigrant... Quan ets immigrant, la teva experiència canònica és anar a un locutori amb la teva mare que va parlar per monedes per minuts a Colòmbia i tu estàs por ahí i dic, bueno, li poso internet una estona. Per tant, no tenies com allò, ets un d'aquests xavals com tants altres, com nosaltres mateixos, que no has tingut allò la supervisió parental mentre fes anar a internet, o tenies llibertat allà per... Jo tenia bastanta llibertat. Bueno, la llibertat era posar-me el vídeo del... com es deia? De la Crazy Frog al YouTube, i ja després, quan vam tenir ordinador a casa, ja vaig fer-me el Club Penguin i bastant ràpid em vaig fer Jabotel. Molt bé. Jabotel, Molt ràpid per la meva edat, realment. En plan, era massa madur per la meva edat, de fet. No. En molts casos, o per moltes persones, les xarxes han sigut un lloc on refugiar-te de tota la merda que tens a casa o que tens a la vida. És una via d'escape de situacions complicades. Per tu ha sigut una mica així? I tant. I qui diu internet diu, jo què sé, les sèries, els videojocs o l'anime, o jo què sé, qualsevol... L'anime no, perquè em dutxo bastant. Bueno, l'altre dia ens vas dir que sí, una mica otaku sí que ets, però... Bueno, conec les obres clàssiques. Els clàssics, sí. Els clàssics. Dostoyevsky, One Piece, sí. Molt bones. Però per tu ha sigut una miqueta així, creus? I tant, vull dir, a Club Penguin m'expliques? Vull dir... Estàs un puto món de pingüins. M'ha donat molt a mi, no? Perquè si has de valorar entre Club Penguin i Jabotel, amb què et quedes? Debate serio. Podríem fer un podcast debat serio, el meme aquell dels tres nois parlant. Sí, és literal, fem això. Literalment. D'això va la secció, aquesta estarem una hora parlant d'això. No em pots fer triar. És com, m'anava a dir, tria entre papa o mama, i és com, aviam... I de fet tothom ho té claríssim, que passa és que... En aquest cas ho tenim claríssim. Jo vam parar el tiro per un penjar de gatica. Que per cert, el Club Penguin el van tancar fa com superpoc, però fa 2 mesos van tancar els servidors, no? Van tancar fa molt temps el Club... És que tinc un... Té molt ser tot. Com el 2018 o així, va tancar... Sí, Va tancar el Club Penguin original, van obrir com una altra cosa que és Club Penguin Island o alguna cosa així. Vaig entrar una vegada, vaig dir, vaig veure que això no quallava. Ja no és el que era. Primer perquè tenia 18 anys. Clar. Els wokies m'han canviat el Club Penguin. La woke ens ha afectat a tots. Joder. Anem a parlar una mica de Twitter, que és on tu has cultivat més el teu personatge, i una miqueta de l'ecosistema, no? de Twitter Catalunya. Endavant. Tu quina funció, quin rol creus que desenvolupes a Twitter Catalunya? La meuca. No, mentida, en plan... No sé, no crec que desenvolupi cap. Bueno, no sé, tinc cap programació meva. Jo què sé, l'Edu té el seu perfil i té una funció del tio que fa les coses i els xistes i vull dir... No acabes de dir cap funció concreta. No, realment no. Però tu potser, no sé, estàs dins certs cercles i tens una persona amable però que també t'ha de fotre merda quan toca. A mi m'agrada recopilar el que ha passat últimament a la nostra xarxa. Faig un mini recopilatori, trec 3 destacats, més o menys com faig a la feina, faig 3 destacats d'estadística i ja està, el mateix amb Twitter, agafo el que està passant en el moment i ho penjo. Jo et veig com una mena d'etnògraf, saps? Com de folclorista, com la persona que està allà com estudiant saps? Tots els memes concrets. Sí, és que hi ha molta merda, l'he ordenat al cap, o sigui... Perquè quina seria per tu la batalleta d'aquestes o el teu meme preferit o coses que hagin passat recents, jo què sé, o antigues, jo què sé, el meme de la cançó que hi ha dels pesos polítics, que si no la coneixeu ja la penjarem. És boníssima. Jo ara em veureu bastant amb el meme aquell del científic xinès boig que feia fotos de, jo què sé, a mi m'agrada... That one is not going to happen anymore. No l'entenc molt, però m'agrada molt. Sempre crearem catalans simpàtics o així. Quin és el teu meme trending preferit de la història de Twitter? Perquè no és el del Gavi dient coses guarres. No t'agrada aquell? O sigui, no és tan bo. Joder, em va llover. No és tan... O sigui, jo sóc old school. A mi m'encanta molt els vídeos de l'indicatiu de Sylvanian Drama, que posaven com ninos
que passava en anglès, que va ser quan la vaig descobrir ella, i després feia els vídeos en català i em feia molt gràcia, en plan, s'ha caigut el nen i algú li deia caure no és un verb reflexiu o alguna cosa així. És veritat. Vale, ara com... Bueno, l'Edu abans m'ha trepitjat el xiste, però des del Col·legi Oficial de Podcast de Catalunya ens obliguen a cada convidat doncs, haver de fer un puto joc d'aquests que fan de quin personatge creus que no sé què. Llavors aquí, perquè ens ho deixin publicar, hem de passar a parlar-ho. Llavors, sé que ets una mica friki, ets el flamant propietari d'una Nintendo Switch. És veritat, això? I tant, i tant. Soc en Patri Urbano, però més baixet i més moreno. Està molt bé, sí que recordes, hi ha alguna el blanc dels ulls recorda una mica, sí. Bastant. Més o menys coneixes el món del Mario, del Super Mario, de tot això, no? Tristament, sí. Molt bé, és un món molt interessant. A quin Mario has jugat, tu? Perdona, disculpa que et No, perdó. A què? A quins Marios has jugat? El 64... O sigui que t'agrada... Això és molt antic. El Sunshine, l'Odyssey, el Galaxy... El Galaxy és de la Wii, no? Super... Puto friki. Sí. Jo t'aniré tirant noms de personatges perquè no sé si ho sabies, però enguany per la Diada de Sant Jordi, Sant Jorge, exacte, des de la Generalitat pues, agafaran a diferents personalitats del món català i els ajuntaran per fer una partida del Mario Kart per la Concòrdia, Mario Kart per la Concòrdia, en direm. Llavors, jo t'aniré dient diversos personatges. molt bé. L'Edu també, si s'ha nicut algun, doncs també que els vagi tirant, i tu l'has de relacionar amb un dels personatges del Mario Kart, no? El que creguis que ells s'agafaran per fer la partida. Farem aquesta tonteria, et sembla bé? Sembla molt bé. Comencem. Primer de tot, tu creus que et convidaran a aquest event del Mario Kart o tens algun altre plan per Sant Jordi? No, a mi no m'hi conviden perquè tindríem por que explotés allà al mig, però anirà a altre lloc molt més interessant. Molt bé. També ple de gent... Bueno, no diré res perquè si no no em convidaran. No crec que assumiria és això una trafila tampoc. d'Òmnium. Després ja... Una xerrada d'Òmnium, Tertúlia, Tertúlia, Sí, no se m'acudeix un lloc en el qual m'agradaria menys estar que una xerrada d'Òmnium. No hi anirem, però jo perquè estic fora, però si no vindria de cap. Tu, com per Sant Jordi, abans de començar una cosa, tu per Sant Jordi què ets més? Vestiet de flors, la rosa, passeig de gràcia mirant els llibres o lobotomia a l'Ametller? Quin horror anar a passeig de gràcia. Sí, la Ametller Origen fa lobotomies, com el Clers, però és que passeig de gràcia no és vestit de flors, quin horror, està ple d'espanyols. Doncs lobotomia. I abans d'això, tu quin personatge et triaries al Mario Kart? Aquí te'ls he imprès, Edu, li pots ensenyar? Sí. Quin personatge creus que seria? La pregunta les fa jo aquí. Aviam. Jo crec... És tan racista això que dius. Jo crec Yoshi o Toad, una miqueta. O estàs dient perquè soc bisexual? No, el Yoshi és el Toad no, és molt bàsic, em cau molt malament. És que el mataria, però perdó, es pot dir això en un podcast? Es pot dir. Es pot amenaçar de mort aquí. Jo crec que estaria molt bo. Creu cuinat amb un bistec en Toad. No, en Yoshi perquè és un dinosaure, fa gràcia, però també en Bowser, és que ve tot el que sigui així verd, dinosaure, que jo tinc certa simpatia pel Bowser. És molt simpàtic. És molt simpàtic. Una mica xungo això de segrestar persones. Són detalls. Però bueno, soc de Colòmbia, sí que m'he habituat. Bowser és de l'Esparc. Per començar, com no pot ser d'altra manera, hi ha el president Illa. Qui creus que s'agafa? President Torra, Qui creus que s'agafa de personatge a l'Illa? El més avorrit, aviam, però anem a mirar. Després d'això ja posarem la imatge, ja ho editarem d'alguna manera. Sí, clar, com que ho faràs tu. Ha de tenir ritme, això. Saps què passa? Que no sé el nom del personatge. Ho sento, soc friqui, però tampoc tant. L'assenyales? Sí, mira, en plan, assenyala on t'ha tocat. No, és la tortuga aquesta. Sí, com es diu aquí? No en tinc ni puta idea. Sí, vale. Que té sempre una càmera així. No, però és que és massa divertida, és molt cool de golfa. Ha de ser més avorrit. Bueno, agafem aquest. Vols dir que hi ha un personatge avorrit de Mario? Estan fets expressament per ser divertits. Tots, no. Tots estan bé i tots són bona gent. Com a representant del Barça hi anirà el Jan Laporta, que amb els botifarrons aquests que té de dit accelera i frena a la vegada, està derrapant tota l'estona. Qui creus que es triaria? Qui creus que s'identifica el Joan Laporta? El fill del Bowser és un fill de puta cigalero, en plan és ell. És total, el Bowsito. Vale, molt bé. Bowsito, sí. Te'l compro totalment. Del món aquest de la nova cultura, així, de la música i tal,
Ja, puta mandra. També porten a varis gent. Qui creus que estia la Muixca? Crec que no he escoltat mai una cançó de la Muixca per voluntat pròpia, però qui creus que estia la Muixca? Jo tinc claríssim, Allà què direm? Aquí som un Quan col·lectiu t'entrevistem sense... a tu, ho pregunto. Som un col·lectiu lliure d'odi, sisplau. No, aviam, quina sembla més lesbiana? Aviam. Home, no n'hi ha una... L'Estela. No, estaria la tortuga aquesta no binària? Aquesta que només balla així? Tu creus que hi ha tortugues binàries? La tortuga no binària. Sí. Aquesta la Muixca. Vale. Jo ho vaig apuntant perquè això després és vinculant, I qui es tria el Guillem Gisbert, per exemple? En Guillem Gisbert vol anar de divertit, però alhora és molt avorrit. Per tant, és en Luigi. Sí, hòstia, em gastem ja el Luigi aquí, Vale. Sí, jo anava a dir el gastem molt ràpid. Mario Tanuki, potser, però vale. No. Perquè aquest... podríem fer també el de la Ludwig Band? El Quim Caramell. Que canta així. No, m'has imitat, és la pitjor imitació de Ludwig Band de la història, però... He intentat el vídeo aquell del Walmart Boy Singing Jodel, sí, vale. però no sé cantar Jodel, evidentment. I els figaflautes? Els figaflaues són aquests un que siguin dos. amb Mario i el Luigi petits. En plan, vale, sí. el divertit és, en aquest cas és el Luigi petit, és divertit, i l'altre que només toca els collons. Jo els bigots hi veig el Mario Tanuki, Els tiets no els han convidat perquè el seu disc fa cagar. Tu vigila que si no es menjaran la teva família. A diferència de l'anterior, que també feia cagar, però la gent no ho acceptava. I bueno, crec que nosaltres des d'aquí, Barbària, podem assumir fer això perquè no som déus i simis i no tenim por de fotre merda a qui sigui. Més personatges. També han convidat gent d'altres partits polítics per fer aquesta cosa de la concòrdia i tal. Endavant. Quin personatge creus que s'agafa el Pol Molina al Mario Kart? En Bu, pel fantasma. No, home, no. Des d'aquí una abraçada al Pol Molina, amic del programa. Bueno, hi ha altres gent d'altres partits, no sé si l'Edu se t'ha acut alguna? Home, podríem fer la Sílvia Orriols, perquè n'hem parlat molt avui. La Sílvia Orriols, Mario Tanuki, vull dir, és furri. Vale. Ostres, està siguent elèctric això, molt dinàmic. L'Anthony també l'han convidat, però el que passa és que com que li han dit que el Mario és estranger i no. Tio, però està molt lleig perquè ja ha agafat el Bu, que és un fantasma, el cel Sia, el nostre Anthony Corell. Tot triaries Bu, també, com el... Però ell és de veritat, bàsicament, està mort. Està al cel Sia. El meme aquest estàs disposat a aguantar-lo fins al final, les conseqüències, Ull que els científics estan descobrint ja l'enzim per reviure l'Anthony Corell, així que estarem expectants. Hem d'estar a l'espera del que pugui passar. Molt atents. Vale, també han agafat a diverses gent del món dels influencers i tal. Qui creus que s'agafaria la Juliana Canet? És que Juliana... Hi ha cap hàmster? No. Un dia és que com no té cap... No sé quina parlarem. Avui no és el dia, però algun dia haurem d'obrir el meló. Haurem d'obrir molts melons. Nosaltres tenim informacions, però encara no les desvelarem. Soc molt bàsic, per tant diré la Princesa Peach, però la Princesa Peach versió furry, per fer aquesta referència amb el hàmster, no? Clar, però llavors la Berta Roca... La Berta Roca és la Stacy petita, té cara de mala persona, és aquesta. La Stacy petita. Estic que la Berta Roca. No, la Daisy. Vale. I les camputades també les han convidat. Hòstia, però com que són 3 s'han d'anar passant el mando. Llavors, només no pots triar un. Un dels cosins aquests d'en Bowser que estan por ahí ballant a tot arreu, fa una miqueta al circ, un d'aquests, el que té com així els pèls així i té els ulls. Vale. Ningú sap com es diu aquest. Ningú sap. Jo puc fer una aportació? Sisplau, opino que en Bertie Resurrection és el Wario. Vols dir? Bueno, sí. Una mica sí, no? Qui? En Bertie Iau. Vale. Qui es diu? El Wario. Sí que hi ha alguna cosa, Bueno, perquè Wario tothom sap que és d'Amposta. És d'Amposta. Per tant, concorda. Vale. Molt bé. Vols tirar algun més o hi ha algú que creguis que... Tens alguna cosa a comentar sobre... Estàs com molt centrat en això. És que has pres el joc molt més en sèrio del que m'esperava, És que estic intentant relacionar gent, dic, ostres... Jo pensava que diries que l'Anthony Sánchez era el Huesitos. Hòstia! Clar, tio. Sí, total, perquè... Vale, doncs l'apunto aquí,
Però és que l'Anthony està momificat ara mateix, no. No està en ossos, això no acaba de ser... Actually, no acaba de ser Però tu correcte. comentes que o sigui, ja com ho dic per engrossar una mica encara més la llegenda de l'Anthony Sánchez. tant, Tu comentes i tant. que serà ressuscitat. Sí, el 2 de maig d'enguany. Ja tenim data, eh? Tenim data, un any després del seu sacrifici. I com, o sigui, hi haurà alguna mena de ritual? Es farà, no sé, un ritual romanissem sang? Es farà un ritual al monestir de Ripoll, tothom estarà convidat. Vale. Qui el presideixes tu? No, jo no. No, eh? Tu no ets sum sacerdot com per fer No, no ressuscitacions. estic convidat allà. No estàs convidat. Vale. Pues jo crec que amb això, el joc aquest, jo crec que les autoritats del Col·legi Oficial de Podcast de Catalunya es poden donar per satisfetes. Ja passem a la secció Sí, correcte. La secció pròpia dels nens i de les famílies per a los pequeños de la casa. Passem directament a què, Edu? Doncs ara passem directament a la Josep Mariades. Correcte, la Josep Mariades. Molt bé, les Josep Mariades són com una mena d'olimpiades, però de la subnormalitat al fallo, no? Són els cunyats Premium exercint i explicant les seves idioteses per Twitter. Llavors, el funcionament de les Josep Mariades és molt senzill. Agafarem dues Josep Mariades, dos candidats, dos atletes de l'oligofrènia, i votarem entre els tres, no?, quin és el guanyador d'aquesta jornada d'avui. M'agrada. Llavors, el guanyador d'aquesta jornada d'avui s'enfrontarà amb uns play-offs finals, o com li vulguem dir, amb la resta de guanyadors en un altre episodi, per poder trobar qui és el Josep Maria definitiu. Molt bé. Estàs nerviós? Molt nerviós, estic molt Això és de les emocionat. que tens més ganes de fer, eh? Molt bé. Tinc molta curiositat. Correcte. La primera Josep Mariada, de fet, inclús podríem dir que és un dobles, en aquest cas. Seria com en el tennis els dobles. Comença l'Anthony Sánchez, ja un vell conegut del programa. Pau, descansi. Sempre s'ha dit, Anthony Sánchez al Chelsea. Sempre s'ha de dir l'apunt. Ell enganxa una fotografia que després explicarem i diu: en aquest vagó de Renfe em trobo un paio descalçat, peus al seient i sabates al terra. Vaig al UBC i em trobo a dos més patant la xerrada, també sabates al terra. Aquest tio li molesta absolutament tot, eh? Veu un tio que està com fent una mica el que li surt i s'enfada molt. Sí, fa gràcia. I afegeix: Rodalies és un pou multicultural infumable, que no entenc per què es vol fumar un Rodalies, però bueno. I el civisme i la bona educació no hi són enlloc. Vergonya, hashtag Salvem Catalunya. Vergonya en majúscules, en majúscules, sí. Hashtag Salvem Catalunya no pot fallar mai. A més, no sé si t'hi fixes, hi ha un detall que és que ha hagut d'encerclar les sabates, no? amb jo tinc una pregunta. Vosaltres creieu que ha entrat a Instagram Stories per fer això o des de WhatsApp Stories? Pregunta molt interessant. Molt bé. Jo apostaria per la segona. Però a més m'agrada com el procés mental seu de dir, clar, jo és que no seria capaç d'identificar les sabates si me fiquessin la imatge, llavors les he d'encerclar perquè el convidat. Són unes sabates Adidas que jo he de dir que aquesta persona segurament milita al CPC perquè per algun motiu les té tothom. Sí, és bastant. Són una samba, concretament. Sí, tots n'hem tingut d'aquestes. Correcte, però és que llavors no n'hi ha prou amb això, sinó que el doctor Pere Pau, que també és un vell conegut del programa, comenta... Sí, va ser el guanyador de la setmana passada. Sí. Esteu a favor de la segregació racial al transport públic? Anthony Corell, la nostra Rosa Parks, a partir d'avui. Abans era el Bernat Nyong'o, com es digui, no sé com. Nyong'o. És molt fort, això. Vale. O sigui, comencem molt forts, eh? Comencem fortíssims. Ara, el meu, jo ja me les he mirat abans i aquesta m'agrada especialment, la que vindrà ara. Aquesta és orfebreria, diguem, de la Josep Mariades. Crec que l'he vist avui. L'Edu les va tirant i jo et passo el... Fantàstic. El protagonista d'avui, d'aquesta el segon atleta, és Pere Pau l'Esclatasangs, que si no ho sabeu, Pere Pau l'Esclatasangs és un personatge de la memòria dels Cargols. Ah, hòstia, no sabia això. Sí, això és així. Catalunya no forma part de la península Ibèrica. Catalunya és un pont entre la península Ibèrica i la Gàlia. Viu Astèrix i Obèlix, aquest tio. D'aquí el desenvolupament d'una llengua i identitat diferenciades i connectades amb l'àrea occitano-romànica. Si enteneu això, ho entendreu tot. Que no sé... Jo no he entès res. Jo no m'ha quedat igual. Primer perquè posa el mapa com al revés. És que no sé si la gent ho veurà, però... Sí, la gent ho veurà. Però està al revés el mapa. Adjunta un mapa, que és Europa, però està girat al mapa, i dibuixa un triangle... És woke. Està girant tot el món. Sí, exacte. Dibuixa un triangle entre el que ell denomina la Gàlia i el que ell denomina la península Ibèrica. Bueno, això sí que...
I resulta que un Hi ha senyor... més xitxa. O sigui, Sí, no ha acabat aquí, eh? anem a Estem a dins de la mateixa Josep Mariada, Això no ho però coneixia ja, Sí. Llavors, És un una senyor- Josep amb dues parts. un senyor que es diu Xavi, que és llicenciat en Geologia i treballa en el sector geoambiental, és a dir, una persona que coneix del tema, adjunta una fotografia de les plaques tectòniques i afegeix Catalunya, per tant, a la placa ibèrica solidària amb la placa africana i no pas amb l'europea. El Pirineu i els Alps és el testimoni de la col·lisió de la placa africana amb l'europea. Tio, explica que objectivament... Jo ho he entès. Jo ho he entès molt millor, això. Molt bé. I Pere Pau l'Esclat de Sang afegeix interessant. Com diguem? És que m'agrada molt, però ell hagués pogut no contestar res, però decideix com fer la tonteria. Ell és, Sí, com- ell és just, ell és Ell just. és I tant si és justet del tot. Fantàstic. Si us sembla, bueno, no, si voleu comentar-ho, comentem, però jo, si us sembla, aniria a la votació. Què en penses tu, Quim? Tens alguna cosa a afegir? Alguna aportació? A mi m'agrada molt, o sigui, podríem analitzar la idea de que ell digui interessant. O sigui, què està fent aquí? Està realment creient que és interessant o està com intentant sortir del pas perquè li acaben de fotre, com diguem, un zasca? Un zasca. Això és molt millennial, dir zasca, no? Sí, no? En plan, Molt estan a Madrid. Bazinga, podries dir por bazinga. ahí. Bazinga. Un respecte per la xingada popular. Jo crec que prou feina té en no cagar-se a sobre aquest personatge, per tant, no, què voldria dir? Què volia dir? Pues no ho sabrem mai, no ho sabrem mai. Jo crec que està molt renyit avui, està complicat, no tinc molt clar qui votar. Jo, si et sembla, passaria a les votacions directament, a no ser que tu, Dani, tinguis algun dubte, alguna pregunta que vulguis fer al voltant del És que context. encara no entenc què vol dir un pont entre la professora. Però, No És molt críptic. sí, és un missatge críptic. És a dir, ell diguem... O sigui, en què es basa? I per què Delta de l'Ebre és el límit? O sigui, no sé. Què té a perquè veure anem amb basat pels collons, Berti no sé. Resurrec aquí? No sé, sisplau. Ja li preguntarem, un dia li preguntem. Jo li enviaré un missatge a Twitter i li preguntaré perquè... Clar, perquè ell llavors... Espera't, com ho diu aquí? Bé, és igual. Us sembla que si passem a les votacions? I tant, pues Fantàstic, sí. molt bé. Tu manes. Doncs, si us sembla, comencem dient qui vota per la primera Josep Mariada, la d'Antoni Sánchez i Doctor Pere Pau. Que aixequi la mà. Ullo. S'ha quedat sol, M'he quedat sol, però és que... Jo tinc molt clar que voto la segona. A mi em sembla més bona la segona. Vale. Aviam. Què és el que et fa riure de la primera? És que no, canvi, voto la... Canvi, És que la primera, ho sento molt... Desempato, sí. Llegir el tuit de l'Anthony és com, ok, No, però... el Celsià, perdó. No, l'altre és... Celsià. És com ok, però és que la segona part No, és brillant, és estem a brillant. favor de la segregació racial al transport públic, vull dir. Clar, jo, quan ho vaig veure, al principi em pensava que era com un troll. No, clar, Una però el persona doctor Pere normal que es Pau feia ja passar. és un amic del programa. És Hem de un vell recordar amic que del l'Anthony, programa. bueno, Afro Anthony és... Clar, o sigui, estem parlant de que si passa aquesta, el propi doctor Pere Pau hauria de competir contra ell mateix a una hipotètica final. Bueno, això ja pensarem Ostres, com... Ja pensarem com fer-ho perquè és molt complicat. Molt bé, doncs que aixequi la mà qui vota com a Josep Maria de la setmana per la segona. A mi m'has convençut. Perdó, la segona la votes tu? Jo és que, saps què passa? Que no tu no puc pots decidir. votar. Tu no pots... Jo puc votar, vale, evidentment, pots però no... Fem una cosa. El meu vot, el de l'ego, en la Clàudia, que està aquí observant-nos. Què et sembla, Clàudia? Has escoltat o no estàs escoltant? No, ha guanyat l'Antoni i ja està. Vale, ha guanyat l'Antoni, Clarament, doncs. clarament. Doncs, per Ha tant, guanyat l'Anthony amb el doctor Pere Pau. donem com a És que és guanyadors... combinació La mortal. nostra Rockstar Luxemburg, ja està. Donem De Parcs, capullo. com a... Boneta, en el salsa... Bueno, a l'aigua sia, perdó. Donem com a guanyador en el format de dobles, en aquest cas, a l'Antoni Sánchez i el doctor Pere Pau pel famós tuit de les Samba a la Renfe i ens anem despedint d'aquest programa d'avui. Ens ha encantat molt tenir-te aquí amb nosaltres, Dani. Moltes Sí. gràcies. Com se't plantegen aquestes properes setmanes al Parut? Amb les sí, és amb veritat. il·lusió? T'anava a dir... Fatal, me'n vaig a lleir uns dies per... No. Estaràs la mar de bé, Sí. ja, el caliu i tant. energètic. Tens ganes de descansar un temps? I tant. Tot i que també tinc ganes de tenir diners, no? Està bé. Vull dir, visca Gràcia. S'ha de pagar el lloguer. T'agradaria poder subsistir, en general? I tant, aquí no. Sí. No, ja, bueno, no sé, jo a vegades Sí. penso que no sé si val la pena. Sí. Això, moltes gràcies per haver compartit aquest espai amb nosaltres. M'ha estat molt bé. Ara, si no tens res a fer, podem
podem seguir una estoneta més aquí fora de micro. I... Ah, no, espera, disculpa, falta una cosa molt important, disculpa. Tenim aquí aquest cartell d'aquí darrere i ens agradaria molt que ens el firmessis. El Marc Tarrida, que va venir la setmana passada, bueno, fa 2 setmanes, també ens el va firmar per darrere. Vaig agafar-lo. Però ara, fem ara així... Sí, home, que es vegi, vale. no? Mentre, vale, pues... Tu ves parlant, jo que sé, improvisa. Ai, ara segurament veu que la meva ha firmat una estelada o alguna cosa així cutre, t'imagines? Nah, tonteria. Bueno, ui, a veure si es pot desenganxar, que això igual... Perquè això va caient. Bueno, jo... Ja ho gravarem després, això, perquè li dono censur, me sembla. Deixem-ho... De cara a propers programes intentarem aconseguir fer els tancaments d'alguna forma que quedi una miqueta més amunt i no aquesta cosa tan... I jo intentaré no fer el ridícul, com cada vegada. Ens agraden les coses camp. Està molt ben enganxat. Clar. Sí. Molt bé. Doncs moltes gràcies per venir aquí amb nosaltres. Donem també les gràcies a Cala Panarra per deixar-nos aquest espai a canvi de diners i també donem les gràcies a les persones que estan fent de tècnics de so, d'imatge, i també dono les gràcies al Quim Borrull per ser com més i viure la vida com la viu. A tu, tio. I ja està. Ens veiem la setmana que ve. Molt bé. Barbari. Adéu. Adéu. Bon tancament, de programa. Sí, tio. No ho sabia, això no...